Per tant, sense més incidència, dona la paraula al doctor Casanova. Sí, bona vesprada a tots. Com a president de la Societat Onomàstica, només dir-los dues paraules. Primer, que és per a la societat un gran honor, satisfacció i oportunitat poder col·laborar en aquestes jornades que organitza l'Acadèmia des de fa ja 14 anys. No és la primera vegada que la Societat Onomàstica participa, ja ho vam fer en Petrerelde, i la voluntat és seguir avant. Dir-los també que pronte intentarem parlar també amb l'Acadèmia per a presentar públicament un manual que s'ha fet, la dirigida precisament Marc Valle, que també tenim així, un manual de recollida i com estudiar la toponímia. Molt interessant perquè tots els jovens, sobretot els jovens, però que no són tan jovens, puguen tindre unes pautes perquè ningú tingui excusa que no pot fer toponímia perquè no sap com fer-la. I és per aficionats, per estudiants i per a tot. La veritat, ja que s'ha referit a 1989, no ens imaginàvem quan en aquell moment, me'n recordo, va ser Alemany i Colomines que van fer de pont amb la Societat Onomàstica. No m'imaginava jo mai que en aquell moment que hi haguera una Acadèmia Valenciana de la Llengua que potenciara l'onomàstica, de tal manera que en aquests moments ja venia d'abans, no s'ha de la societat, però que s'ha arribat a un bon nivell. Però, naturalment, mai és prou. Mai és prou. I tenim un nomenclàtor toponímic, després ens parlarà Maite de tot això, però fa falta. Aquest nomenclàtor s'hauria de completar, naturalment, amb intentar l'origen, l'etimologia de tots els topònims, etcètera. I en això és el que vol fer l'Acadèmia. I, naturalment, la Societat Onomàstica, els membres valencians i els que no som valencians, estem sempre disponibles per a poder col·laborar perquè tot arribi al màxim possible. I això, l'any que ve, si ens invita la societat per a fer-ho també, també participarem. Per tant, res més. Gràcies a l'Acadèmia Valenciana de la Llengua, gràcies a tots vostès per vindre, gràcies als membres veterans de la Societat Onomàstica per haver acceptat fer una ponència i posar ahir el pavelló de la societat, i per tant, gràcies als que ens han invitat també, com és natural. I ja està. Gràcies. No, és una satisfacció. Fa 14 anys recorda el doctor Casanova que ens reunirem, anem a fer unes jornades d'onomàstica, anem a fer unes jornades, i la vam fer, vam començar. Bé, doncs, ja portem 14 anys, i que seguisca, i que seguisca. No fa tants anys, però sí que ha sigut molt intensiva la relació de l'Acadèmia amb el doctor Càmara. I és una satisfacció tindre avui així. Tens la paraula, per supost. Bon dia. Amigues, amics, seré breu perquè això ja comença a semblar una més redona que una presentació. Com a representant de nostra d'Alacant, de la rectora, que és la màxima autoritat, i com a director de Secretaria de Llengües, realment és una alegria poder estar així avui, i és una alegria més del que penseu, perquè jo estava desitjant, i deixeu-me un poc baixar el llistó, estava desitjant que ni la rectora ni el vicerrector vingueren, i direu, per què? Perquè jo volia estar així amb vosaltres. Perquè tinc molta estima, molts dels que esteu així vos conec de fa molt de temps, a l'Acadèmia Valenciana de la Llengua, a l'Universitat d'Onomàstica, que organitza les jornades, i crec que són fonamentals. I són fonamentals, sobretot, pense al sud, perquè jo crec que, jo no m'he dedicat a l'onomàstica, però crec que l'onomàstica, la toponímia, també, dins de l'onomàstica, crec que és un dels elements més resilients de la societat, no? A pesar de la situació lingüística d'una ciutat com Alacant o com el sud en general, encara conservem noms de coses, noms propis de coses, que ens permeten relacionar-nos amb el que som en la nostra història, no? El que hem sigut i el que crec que continuem sent, perquè crec que al final l'onomàstica és l'ànima, és una de les ànimes del poble i són les ànimes de la llengua, que continua, no? Que encara que no ens arribi moltes dels elements de la nostra societat anterior, de nostres mares, de nostres àvies, encara ens arriben els noms de les coses. Jo crec que això és molt important. I posar-ho així, estudiar-ho,
i més relacionat amb una cosa tan important per a nosaltres com és la mar, que és que crec que molt important. Per tant, res més, simplement espero que siguin unes jornades profitoses, sé que ho seran perquè sóc conscient que des de l'organització hi ha hagut tot un procés intens de muntar i de fer un programa, crec que és excel·lent. I ja, si no, ja demà quan acabeu ja m'ho direu que ha sigut excel·lent segur. Moltes gràcies.